l'Albert Colell, el Pau Sobirà i el Marc Segués han vingut a posar ulleres a les diòptries de la història. Ells tres són els ulls de Clio. Debus Guard, què tal? Benvinguts al segon episodi dels Ulls de Clio. Al final del primer d'aquest programa, el Pau, atenció, ens feia aquesta recomanació. Porto un clàssic. El diumenge 26 s'estrena al Teatre Comarcal Els Pastorets de Solsona. L'Albert Colell cante. Canto. Per tant, només per això val la pena venir a veure Els Pastorets un any més. I espereu que uns minuts més tard un servidor, doncs, us desitjava bones festes amb aquestes paraules. Passeu bones festes, mengeu molt, sortiu molt de festa, no agafeu la variant Omicron, si us plau. És important. Doncs bé, què va passar, Albert? Doncs que els pastorets es van anul·lar, i sí, hem menjat com a foques gairebé, però aquí el nostre company Albert Colell va enganxar per mala sort la variant Omicron de la Covid i s'ha passat totes les festes confinat al carrer Llobera, i així ha acabat el 2021 i ha començat aquest 2022. Amb un programa ja n'hem tingut prou per demostrar-vos que això de les prediccions... No, oi que no? No és el nostre fort. I en part no es dolé del tot perquè nosaltres, en el fons, venim a parlar-vos del passat i no del futur ni del present. Per tant, mira, si la caguem en això no passa res. Així doncs, esperem acompanyar-vos per segon dia mitja horeta més. I què passarà avui? Doncs el nostre historiador de capçalera, l'Albert Colell, després de vèncer la seva batalla particular contra la Covid, avui ens parlarà de la reconquesta, d'aquest concepte, la paraula reconquesta. El Pau ens tornarà a ridiculitzar, o no, esperem que no. Ui, no... En un qüestionari sobre sèries mítiques de la televisió i jo us parlaré de cocaïna i hipopòtams. Abans de tot, però, saludarem a Clio, a l'Albert i al Pau. Què tal, com esteu, companys? Hola, bona tarda. Millor. Has estat millor en altres èpoques, també. He estat molt millor. I has estat molt pitjor fa pocs dies. Exacte. En fi, com sabeu, comencem any, així l'encetem, i sempre que es comença l'any hi ha gent que fa aquestes prediccions d'esdeveniments històrics que podrien passar-nos aquest 2022. Vosaltres us atreviu a llançar-vos a la piscina en alguna cosa que podria passar aquest any? Jo faig necroporra primer, que es morirà la reina d'Anglaterra. Cap sorpresa. Quan s'estreni The Crown. Totalment en contra. Esdeveniment històric, quarta carlinada. Aquesta vegada sí. Ostres. Jo crec que el rei Joan Carles tornarà a Espanya. A viure. I provocarà la quarta carlinada. Seria genial. Doncs jo crec que començarà una guerra entre Rússia i algun bàndol occidental, rotllo Estats Units, Europa, o el que sigui. Va, anem amb Rússia. Ens hi podríem jugar un sopar. Vinga. Va, doncs, fet. I un altre amb qui guanyarà. Perfecte, doncs si us sembla, comencem aquest segon episodi. Les coses d'antany. Doncs després que el seu sistema immunitari reconquerís la salut del seu cos, avui l'Albert Colell ens parlarà d'aquest propi concepte que és la reconquesta. Per què? Quina polèmica amaga al darrere? No sé si heu estat atents a Twitter, que és allà on visc jo. Sí. Els meus 24 hores. Home, has passat 10 dies a Twitter només. He passat un any a Twitter, Marc. Doncs hi ha hagut bastanta polèmica, de fet és un terme que provoca molta polèmica i que la polèmica és constant. Però... Per què reconquesta, per començar? Què vol dir reconquesta, la paraula? Clar, és a dir, vosaltres quan us diuen el terme reconquesta, segurament que el que us ve en ment és el període que va succeir a l'època medieval, aquí a la península Ibèrica, en què els regnes cristians s'anaven expandint cap al sud. I recuperen, en teoria, la part... recuperar també és la paraula que ja no està correcta, diguem. És que aquí està ple de matisos molt grans com per seguir nomenant aquest terme reconquesta. Per què? Perquè reconquesta és un període històric, un procés històric, perdó, que duré 800 anys. Perquè recordem que els musulmans arriben aquí a la península Ibèrica l'any 711 per Gibraltar i... Ui, quin temazo que està sonant. Què dius ara? Què està passant? No, seguim. Tu para atenció, hi haurà algun moment que hauràs de ballar. És llarg com aquest procés històric que estem parlant. Exacte, és a dir, tu no pots parlar d'un procés històric que dura tant de temps i que canvien els seus agents, els seus protagonistes, les seves entitats, anomenar-les de la mateixa manera. Perquè, a més, reconquesta, la clau és aquesta, que implica la recuperació d'un lloc, d'un espai o d'una cosa que abans era teva. Clar, per reconquerir ha d'haver estat teu. Exacte, és a dir... Per què s'inventa el terme reconquesta? Perquè és una invenció el terme reconquesta. Se l'inventa en el segle XIX. La historiografia s'inventa el terme reconquesta. No era un terme que s'utilitzés en el seu moment. És a dir, els reis catòlics no, sí que vestien el terme reconquesta en temes propagandístics, però no era un sentiment real. Potser també era com per justificar tornar a ocupar aquell territori? Mai tornar a ocupar, és que tornem a estar el mateix, tornar a ocupar. La zona de Granada, que és l'última que cau,
havia format part de l'imperi bizantí. Més temps que dels visigots. Clar. I els visigots havien estat aquí 300 anys. Els musulmans, 800. És a dir, hi ha com una mena de taca per la historiografia espanyola i ells necessiten que hi hagi una continuïtat de visigots, reconquesta, reis catòlics, guerra d'independència de l'època del francès, és a dir, una unitat d'Espanya sagrada, catòlica i unida sempre. Però realment què connecta els visigots amb els espanyols del segle XV? Aquí és on estem. Res. No es connecta res. No tenen res a veure els visigots amb els reis catòlics. Clar. Pues, i de la mateixa manera que no tenen res a veure els musulmans que arriben aquí al 711 amb els que estan aquí al 1492. Perquè l'Al-Àndalus, sí que sempre diem l'Al-Àndalus, pues una cosa que també va anar mutant, va anar canviant. L'emirat de Còrdoba, el califat de Còrdoba, els regnes de Taifes i l'últim que és aquest regne Taifa de Granada. Amb diferents dirigents i diferents mentalitats. Per tant, vols dir que és un terme més polític o ideològic que no pas històric. És profundament ideològic. De fet, és per naturalitzar i legitimar un procés històric i unes relacions de poder, al cap i a la fi. Perquè, a més, heu de pensar que els musulmans, quan van arribar, tampoc no massacraven les poblacions conquerides, sinó que els hi feien pagar impostos, sobretot, i permetien, en moltes zones de l'Al-Àndalus hi havia cristians, els famosos musàrabs, suposo que no heu sentit a parlar. Però, en canvi, els cristians era al revés. Els cristians, quan conquerien una zona, arrasaven i després havien de colonitzar, que feien les cartes de repoblament i tot això. Mm-hmm. De fet, són mentalitats fins i tot molt, molt diferents. És això, que no es van islamitzar la població. De fet, quan el 1492 els reis catòlics reconquereixen l'última zona reducte musulmà, allà segurament vivien descendents dels habitants que ja estaven allà al 711, perquè no va venir una gran migració, sinó que hi havia molta població autòctona encara. I això també ho podem veure, estan fets com Jaume I, com li diem? Jaume I, el reconqueridor, no reconquereix. No, és lleig el nom. No reconquereix València, sí. Perquè València no havia estat dels comtats catalans. Clar. És el conqueridor. És a dir, s'hauria de parlar d'un procés de conquesta i colonització d'aquests regnes musulmans. Ah, perquè realment els musulmans van estar més temps a la península que no pas després dels reis catòlics fins ara. Exacte, és a dir, dels reis catòlics fins ara han passat 500 anys, en canvi, des que van arribar els musulmans fins que van marxar els últims, hi van estar 800. Si ara estat islàmic reivindiqués tornar aquí i conquerís, podria dir reconquesta amb més poder que no pas els reis catòlics. Sí, aquí és on hi ha una mica el problema i és el fet d'utilitzar la història amb fins polítics, clar, que aquí és on sempre hi ha els problemes. I el cas també, tornant al terme aquest de Granada, quan van arribar aquí els musulmans, no existia Granada. És a dir, què era? Tot camp. Granada no existia. Granada és una població que funden els musulmans. Què vol dir reconquerir Granada? Clar. M'entens? Clar. No té cap lògica. I de fet, això és un procés que no s'atura quan conquereixen Granada. És a dir, el procés aquest de conquesta després segueix, perquè el 1512 la monarquia hispànica conquereix Navarra, que era un regne independent. Ja em diràs tu quin perill té Navarra de ser musulmà. Ja. Era un regne cristià. Volien expandir-se fos on fos. Cap a les Illes Canàries, cap a Amèrica. És un procés expansiu de conquerir. I l'última cosa allà, després de que caigui Granada, encara hi viuran molts moriscos, és a dir, gent amb arrels musulmanes o àrabs que molts seran forçats a convertir-se al cristianisme fins que els últims seran expulsats. El 1609, que no sé si us sona això, és una obra de teatre, és l'inici d'una obra de teatre. Ah, el Maricel, i tant. Maricel connecta amb això, és a dir, és quan Felip III expulsa els últims moriscos que vivien aquí, sí, hi haurà una debacle, això ja donaria per una altra secció, perquè marxaran, vull imaginar, uns 220.000 persones de cop. És un èxode espectacular. És una deportació, en tota regla. I llavors, per acabar, si volem parlar d'aquest procés històric, d'aquest període, i no volem fer servir aquesta paraula, que no és correcta, diguem, com hauríem de referir-nos? Podem treure el re, és a dir, és una conquesta i expansió dels regnes cristians de la península Ibèrica doncs cap al sud. Una expansió d'aquests regnes cristians, perquè al cap i a la fi és això, els visigots no tenien res a veure ni amb el regne d'Astúries, ni amb el regne de Castella, ni amb el regne de Lleó, ni amb el regne d'Aragó. I posa'm la tercera cançó un moment. Oh, i tant. Ens has portat música de Port Aventura, eh? Aquest Rasputin està molt bé, està molt bé. Al principi era un YMCA, ja. Sí, música medieval. Aviam si ens fem el canvi de cançó. Aquest tècnic nou, que l'hauríem de canviar potser. Sí, l'hauríem d'ensinistrar una mica millor. Ah, per cert, que també...
No, això és el... Quin videojoc és això? És a dir... És la Wii. Oients, si no sabeu d'on és aquesta cançó, per què ens esteu escoltant? És a dir, Pau, comencem. Pau, tu saps quina és aquesta cançó? Jo no sóc gaire de videojocs. És a dir, el nostre target, jo penso que hauria de saber què és aquesta cançó. Però a Solsona FM, el nostre target, no sabrà què és aquesta cançó, eh? No, el target que ens escolta el podcast. Target postcatil. És Wii Sports. Sí, correcte, en versió medieval. Ara ho has dit, ara ho has dit. No, i està molt bé aquesta secció que ens has portat avui per reflexionar que a vegades els termes i les connotacions històriques estan tacades d'ideologia al darrere i que reflexionar és molt important. I tant. Potser algun altre dia ens podries portar algun altre concepte perquè està molt bé. Me n'alegro que t'hagi agradat, perquè no les tenies totes, no? No. He vist una xapa aquí al guió espectacular sí. I realment m'ha agradat molt. Per tant, jo espero no decepcionar amb la secció que us porto avui. Segur que no. La premsa llegida amb binocles. Després d'aquest recital d'història de l'Albert Colell, jo us portaré a la meva secció. I és que fa uns dies vaig agafar un periòdic, un diari, i vaig llegir el titular que ara el Pau ens interpretarà com a bon actor que és. Sí. El tens davant o què? Sí, sí, el meu castellà és de Matadepera, però... Per això t'ho faig dir. Diu, los hipopótamos, una plaga que se viene en Colombia. Ahora hay 80 hipopótamos en Colombia, pero en 30 años podrían ser miles. Clar, a veure, el meu cap va rebentar llegint aquest titular, i és que pel que jo tenia entès, que em van explicar a l'escola Rels, de petitó, els hipopòtams vivien a l'Àfrica subsahariana. Colòmbia sí. Està a l'Àfrica subsahariana, Albert? Que sàpigui, no? Que sàpigui, jo tampoc. Llavors vaig començar a buscar, perquè els hipopòtams saben nedar, però anar des de l'Àfrica fins a Colòmbia està complicat nedant per un hipopòtam. I vaig trobar que la resposta l'hem de trobar, la trobarem a la història, que és l'eix central del nostre podcast. Per tant, us explicaré aquesta història, però abans us pregunto, havíeu sentit a parlar d'aquesta història dels hipopòtams que estan rebentant l'ecosistema de Colòmbia? No. Jo pensava que hi havia una altra cosa que estava rebentant Colòmbia i que no eren els hipopòtams. Espera't, que no està tan deslligada com sembla. Posem música i expliquem-ho. Aquesta cançó no et porta, Albert. Colòmbia! A Colòmbia! I a Netflix! Estem parlant de la sèrie Narcos de Netflix, i és que Pablo Escobar és el narcotraficant més buscat, més ric, més violent de la història. I atenció, perquè us he portat un recull de fets que expliquen una mica la seva figura. El seu càrtel, el de Medellín, ingressava 420 milions de dòlars cada setmana, eh? Una propina. Tu cada setmana que ingressis potser 300 euros, a molt dir. Bueno, truca el meu jefe Jordi. 420 milions en una setmana, eh? Atenció, enviava 15 tones de cocaïna als Estats Units cada dia. Sonat, eh? No es quedava curt, no? No. Cada mes gastava 2.500 dòlars, atenció, Pau, amb gomes de pollastre per embolicar i fer els feixos de bitllets. Bitllets que en tenia tants que els amagava al bosc enterrats i en perdia, atenció, calculava que en perdia 2.000 milions de dòlars al mes perquè se li podrien, però clar, no sabien guardar-los. Llavors, el patron, aquest assassí per molts o un Robin Hood per molts altres, sempre actuava sota un lema, que és aquest. Plata. O plomo. Plata o plomo. Llavors, aquest bon home, el Pablo Escobar, el 1979 va construir la Hacienda Nápoles, que segur que si has vist la sèrie et sona. La vaig veure durant el confinament i recordo que tu me l'havies recomanat fa temps, sí. O que no t'havia fet cas. I l'has vista ja o què? I la vaig mirar durant el confinament. Passa sí que vaig veure que hi havia com una segona part que era Narcos Mèxico. Això ja no l'he vist, jo. No la vaig mirar, tampoc. Narcos doncs, Mèxico no s'ha ja mirat. Ja no ens va agradar. No. I va construir aquesta Hacienda Nápoles, que era un complex de 3.000 hectàrees destinat a l'entreteniment familiar. Només per passar-ho bé, la família Escobar. I en aquest apartament, aquesta Hacienda Nápoles, hi havia edificis amb desenes d'habitacions, 27 llacs artificials, una pista d'aterratge pròpia només per ell, una plaça de toros, aquí unes excentricitats espectaculars, i un zoo, que aquí és on anem aterrant. Un zoo on hi havia moltes espècies exòtiques il·legals d'estallar, més de 200 animals, hi havia elefants, camells, rinocerons, girafes, cangurs, flamencs i, ara sí, 4 hipopòtams. Si haguéssiu de triar de fer un zoo exòtic, quin animal portaríeu que us agradaria tenir-hi? Una alpaca. Per poder sortir a l'APM cridant guapes, boniques. Jo hi posaria un lloro al costat perquè repetís aquesta veu tota i seria un bucle, sí. Doncs ell hi porta entre molts animals 4 hipopòtams, un mascle i 3 femelles.
Anem avançant. Què podria sortir malament? Exacte. El 93 maten a Pablo Escobar en una taulada de spoiler. Medellín. I això ja, la història no té spoilers. I l'estat colombià expropia aquesta hacienda. Reenvia tots els animals a zoos i el retorna a la natura, però, ojo, hi ha una excepció. Els hipopòtams els deixa allà. Perquè diu, són quatre hipopòtams, ens costa molt de moure'ls. Són quatre, són inofensius. I els deixen allà. Què podia anar malament? Doncs que amb el temps s'han adaptat al clima, han marxat de l'hacienda i estan ocupant un riu i estan destrossant l'ecosistema. Estan contaminant l'aigua, els peixos es moren i no tenen depredadors. I aquest és el problema, que en uns anys han passat de 4 a 80 i diuen que el 2050 podrien ser fins a 5.000 hipopòtams. Un animal que no té depredadors i que es pot estendre per tot Sud-amèrica. I és una amenaça també per la gent, perquè és el mamífer, a banda de l'humà, més mortífer del món pels homes. Això que causa 5.000 morts de persones cada any, els hipopòtams. Per tant, el que està fent l'estat colombià és capar-los. Intenta capar hipopòtams, però clar... Amb unes alicates. Sí. Com capes un hipopòtam, que és un animal més ràpid que Usain Bolt, que pesa 2 tones i pico de quilos, que té la pell molt gruixuda i que els han de capar en temperatures de 40 graus d'escalfor. Amb motoserra. Això que és un procés molt complicat i que no se'n surten, i tot és que gràcies a un dia Pablo Escobar va tenir la magnífica idea de que amb aquells diners que se li podrien pel bosc compraria 4 hipopòtams. Molt bona idea, Pablo. I així és com la història ens explica que hi hagi una plaga d'hipopòtams que pot destrossar l'ecosistema colombià en 4 dies. Més mal que el que va fer la cocaïna no el farà, Marc. I el que farà tampoc. Sortint de dubtes. I el Pau Sobirà arriba a la seva secció. El primer programa es va estrenar demostrant que això dels concursos no és el nostre, Albert. Vam quedar 0 a 0 de 6 preguntes. Però avui ens donarà una segona oportunitat. Avui ens faràs entrar al món de la televisió, oi? Sí, sí, efectivament. Avui parlarem de sèries mítiques de TV3. Allò que fa mal a Catalunya parlar-ne. La TV3. Quan es recorda. Allò que tots els actors són iguals a les mateixes sèries. Vull dir, van canviar les sèries i els actors segueixen. Són els mateixos, efectivament. Doncs un altre cop porto 6 preguntes, 3 per cadascun, amb una novetat. Amb una novetat. Del concurs, vols dir? Sí. Sí, sí. Aquesta vegada començarem al revés. Començo jo? Sí. Ai, posaràs la pressió, eh? Bueno, doncs... Creus que avui n'encertarem alguna? Jo m'ho he passat molt bé preparant-ho. Jo diria que sí. Va, doncs anem amb aquestes sèries que són ja història de la televisió catalana. Doncs comencem. Som les petites, les més bones veïnes que poguessin... Ens sona, ja ens sona una mica. Ens agrada, això, eh? No, això? Doncs bé, l'any 1992, La Cubana estrena aquesta sèrie TV3, Les Tresines, que eren 3 germanes solteres que vivien... Eren conques. Sí, en un pis del barri de Gràcia, on hi passaven molts veïns i moltes històries. Aquesta sèrie comença i acaba amb 2 capítols dedicats a la Festa Major de Gràcia. Per tant, es parla de decoracions, evidentment. A l'últim capítol, per tant, el segon, que es parla de Festa Major, es diu De nou Festa Major. No s'hi van matar. No, no massa. On les Tresines i la gent del barri preparen la seva festa. Però arriba un moment que des de dins del pis s'adonen que una banda de música està passant pel carrer i la cançó que està tocant aquesta banda de música és el Ball de Gegants de Carnaval de Solsona. Cert o fals? Uau. La banda no és la Patim Fanjàs? No, no van anar a gravar aquell dia. No van anar a gravar? És que podria ser... Els gegants de Carnaval, dius. Carnaval, sí. Carnaval. Fals. És cert. No. Comencem malament. De debò? Sí, sí. Va, porta'ns el tall, porta'ns el tall. Us el portaré un altre dia, si cas, però... Jo no m'ho crec, perquè la Manoli... de Twitter, sí? Que sempre penja sí. Totes aquestes coses, ho hauria compartit, això, no creus? Hosti, si no, ho penjarem a les nostres xarxes, @ullsdeclio. Penjarem el tall perquè l'he escoltat. Hosti, que malament, eh? Ai! Va, segona. Seguim per l'Albert i anem a per una sèrie que va tocar fibra. Va tocar fibra, que és Polseres Vermelles. Esta nit
És tot fort. Crec que a l'Albert aquesta sèrie no li agrada, per la cara que fa. L'ha vist, l'Albert l'ha vist. Bé, ja és molt, perquè el musical del Petit Príncep no l'havies vist. L'has anat a veure? Que ets... Ah, no, que has estat confinat. Bé, després de la pel·lícula Herois, d'Albert Espinosa i Pau Freixa, aquests dos amics, perquè són amics, portaven a la televisió una sèrie de superació personal basada en un llibre d'Albert Espinosa, que és El món groc. Sí. Portaven alguns dels actors d'Herois, com per exemple el mateix Àlex Moner, que era el lleó, i van ser dues temporades molt intenses en què els actors doncs, anaven fins i tot a firmar llibres i havien de sortir per la porta del darrere. Eren estrelles del rock. Sí. I la pregunta diu que el lleó, el Jordi i la Rim, en diferents moments de la sèrie, s'han de rapar el cap per exigències del guió, perquè eren tres personatges amb càncer. Hi havia un personatge que es deia Rim? Rim, Laia Costa, la segona temporada. Es deia Rim? No sé. Sí, pot ser. Bueno, que... I bé, doncs aquests tres personatges es van haver de rapar. De fet, en la segona temporada hi ha una escena que és la rapada, una escena que es va gravar i va durar mitja hora, perquè es va rapar literalment davant de la càmera. Però quatre membres més de l'equip tècnic es van rapar en solidaritat amb aquests tres actors. És cert o és fals? Jo m'ho crec, perquè jo ho hauria fet. Vull dir, sí, sí, home, tu t'hauries rapat en solidaritat amb una actriu. Però jo no tinc tants cabells, vull dir... Però hauries hagut d'anar un mes sense que... o dos. Estem dient que la gent de l'equip tècnic no tenia cabells. Estic dient que segurament eren més calvos que no pas aquesta canalla. Jo, cert, cert. És cert! No! Sense tu, si no hi ets. Va, va, oportunitat de recuperar. Prefereixo que el quedem 0-0 que no pas que em guanyis. Que et guanyi, eh? Doncs bé, no diré res més perquè segurament coneixerem tots això. Va, va, va. Sí, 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 sí. Evidentment, anem a parlar de Plats Bruts. Potser és la millor sèrie que s'ha fet en català. Sí. De les millors, sí, eh? No, la millor, la millor. Bé, doncs, tots hem conegut la sintonia, però Plats Bruts és aquesta sitcom tan famosa de TV3, creada i protagonitzada pel López i el David, per Joel Joan i Jordi Sánchez, que va tenir 6 temporades, que tenien cada una d'entre 6 i 16 episodis i que es van emetre entre el 1999 i el 2002. No m'havíeu dit que portava el coreo avui. Tenim secrets amagats. Teniu episodi preferit o no de Plats Bruts? Jo crec que en les dates que ens movem, cada any miro sempre el Tinc un dia normal. Cert, és mític. I el Tinc ritme també és brutal, el de la platja. Tu què hi dius? També m'agrada molt. I el de Halloween, a mi m'agrada molt. Aquell que enterren a la nena. Sí, aquell, també, aquell per Halloween també el mil. Pégale, pégale. Dale fuerte, dale. Bé, doncs, Joel Joan és un dels creadors de la sèrie, però ja no n'és el propietari. De fet, només cobre 1,50 € per cada reposició que es fa a televisió com a creador i pràcticament el mateix sou com a actor de la sèrie. Cert o fals? Jo havia sentit una entrevista, crec que era El Suplement, a Joel Joan, que deia que cobrava molt poc. No ho sé si tant com els altres actors o que ja no era el propietari, però com que em mig sona, crec que és cert. És cert. Jo aquesta també hauria dit cert. 1-1. 1-1! Molt bé, doncs que seguirem. Que també sonava bé, que he sentit aquesta entrevista. Sí, eh? Sí. És una entrevista. Es devia fer viral el tall a Twitter, potser. Segur, o... segur, si em va arribar a mi. Si ho saps tu. Sí, segurament és... Està en un llibre molt antic que té pols o a Twitter? Twitter, Twitter. Ja és més Twitter que llibres amb pols, ara? Va, aquests dies sí. Doncs bé, seguim. Jo crec que per una de les millors telenovel·les de la història. La Riera? Sí. Descobreix-te i sentiràs que on estic. No, no hem vist això? Què és? Em sap molt greu, seguidors de Twitter, però això no. Això és ben del pla. Uah! Algun episodi, però no, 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 no l'he seguit gens. No, jo sencera no, tampoc, eh? Però... Ostres, jo l'he vist sencera, eh? Sí? I no en el seu moment. Jo he vist coses senceres pitjor com La Riera. Vull dir... Pitjor. Pitjor en el sentit que té 1.000 episodis, sí, potser. Sí, de fet. Ben del pla... Té 7 temporades, es va emetre del 2005 al 2010 i té 365 episodis. Que casual, eh? Com els dies de l'any. De fet, te la pots mirar en un any, no?
un episodi per... Va, Marc, mira-la aquest any. Quin any de merda. No, no, va, som-hi, seguim, seguim. Està escrita per Benet i Jornet i protagonitzada, com no, i com dèiem abans, per Emma Vilarassau i Ramon Madaula. Sí, ha fet 30 sèries més, Emma Vilarassau. Sí. És una gran actriu. Sí. Està escrita també, com no, per Benet i Jornet. I era sèrie dels dilluns a la nit, de TV3. Mm. Què sou més, de dilluns a la nit o de novel·la de la tarda? Jo era de la tarda. Perquè mirava la Riera després de dinar, sempre. Jo dilluns a la nit sempre, últimament, he seguit el que... Cracòvia, fèiem això, sí, llavors les de l'hoquei... Algunes sèries així, bueno, anava seguint. Molt bé. Doncs com que la sèrie és tan bona, hi ha dues preguntes, de vent del pla, una per cada un. I comencem, doncs, per la primera. A qui li toca? A l'Albert. A l'Albert. Un servidor. Doncs diu... Un a un. Els interiors de la sèrie es rodaven pràcticament íntegres en un plató de televisió a Barcelona i els exteriors de vent del pla es van gravar sempre a Breda. Jo hi he anat, sí. Jo també. I tinc una amiga. Saludeu la Neus, des d'aquí. Hi ha una ruta bona tarda, Neus, de l'Ajuntament de Breda, que és la ruta vent del pla. Passes pels diferents punts on gravaven la sèrie. Molt bé. Breda Experience. Tot l'equip arribava a rodar a Breda els dies d'exteriors a les 6 del matí, mig adormits, però els despertava un so que no els agradava gens, que era el de la campana dels quarts, del campanar de Breda. Pixapins queixant-se de campanes, eh? Ja hi som. Mentre rodaven els últims capítols, l'actor Pep Cruz, que la sèrie era el Mont-ras, va proposar de regalar una nova campana al poble, per agrair l'acollida que els havien fet i perquè recordessin sempre més la sèrie. Per tant, la productora Diagonal TV va comprar una campana i van gravar el nom de vent del pla i va ser col·locada al campanar de Breda poc temps després del final de la sèrie. És cert o és fals? Jo he tractat amb el Pep Cruz. Va ser Matarruc, d'honor, a Solsona. I vaig gravar amb ell allò... És veritat. Vaig estar parlant amb ell. Sí, i em va semblar molt ben parit i el veuria capaç. I t'ho va explicar? No, no m'ho va explicar, però vaig veure un tio molt trempat. Però no el veig tan boig, així que fals. A Breda hi ha una campana, que és la campana vent del pla. Ui! És cert. Que ben parit, tio. Molt bé, molt bé. Veu que li molestava molt el soroll i que va decidir, doncs, pagar està la seva campana. Està molt bé. La va pagar de la butxaca de seva o com va anar això? TV, la productora. Ah, la productora. Els productores sempre poden. Caix, sí, sí. Doncs va, Pau, som-hi. Cinquena pregunta. Cinquena pregunta. Diu, com acostuma a passar als pobles, moltes de les històries passen als bars. Vent del pla no s'escapa d'aquest mite i té com un dels escenaris principals el Tramuntana, l'únic bar del poble. Et crec. Sí, això. Fins aquí és cert. Tot i que, mentre es rodava la sèrie, a Breda no hi havia un bar que es digués Tramuntana, sinó que només hi havia l'exterior, quan es va acabar la sèrie, els veïns van portar en aquest edifici el local social del poble i, evidentment, el van batejar com a Tramuntana. Cert o fals? Està molt ben tirada, eh? Fals. Doncs, efectivament, és fals. Dos a un. Dos a un. Està massa ben lligat, crec. Per això m'ha sobtat. Però està molt bé. Vinga, va. Última ja? Anem a per l'última. És a dir, o empates o perds. Què farem, tu? L'última pregunta és d'una nova sèrie, per tant, tornem a canviar. En aquest cas, és de Nissaga de Poder. Això és com molt vell, no? Sí, sí, sí. Sí. Però som un podcast d'història, ja. Jo hi era, encara. Encara? Sí? Encara. T'has mort. Encara. Bé, doncs aquesta sèrie es va emetre entre 1996 i 1998. Va ser precedida per Secrets de Família i seguida per Laberint d'Ombres. Però de tot això ja en parlarem un altre dia. Sisplau. Són tres temporades amb 476 episodis que es graven en un paradís de vinyes, concretament a la denominació d'origen de la Noguera, al castell de Montsonís. I és per això que els protagonistes, entre els quals hi ha Emma Vilarassau... Quina sorpresa! Es diuen els germans Montsonís. De fet, Emma Vilarassau és Eulàlia Montsonís. Mm. És cert o és fals? No l'he vista, he vist algun d'això suelto, tinc referències, però... Això, quan estudis història, hi ha uns crèdits que són... No. Hòstia, una sèrie brutal, es veu. Es veu. I jo crec que no, mentida. Doncs, efectivament, és mentida. Molt bé, company. És mentida perquè es va gravar al Penedès, per tant, sí, en un paradís de vinyes, però el del castell de Montsonís és cert. El problema és que es deien Montsolís. Ui! Eulàlia Montsolís. Com la salsa de tomàquet.
Ve d'aquí, de fet. Molt bé, doncs, avui empat a dos. Efectivament. No desempatem, però millorem molt el nivell, n'hem fallat una cadascú. Va, tira'ns pregunta extra per desempatar. No, no porto preguntes extra, però penjarem el tall de les tresines. Exacte, i el pròxim dia a veure si un dels dos ja guanya l'altre. Doncs anem tancant, Pau. Avui, en una llar de foc una mica extravagant, tanquem aquest programa. L'Albert segur que està content de tancar el programa en una llar de foc perquè no ha sortit de casa en 15 dies gairebé. Ni la llar de foc de casa he vist perquè estava a l'habitació. Imagina't. Tanquem, com sempre, amb recomanacions. Pau, avui no ens portes pastorets, no ens portes alguna cosa que s'anul·larà, sinó que ens portes una cosa que, passi el que passi, podrem consumir. Sempre és allà, efectivament. I no és hipopòtams de Colòmbia. No, que també es poden consumir. Bé, avui porto aquest llibre, que és Finals que mereixen una història, que és d'Albert Espinosa, el creador de Polseres Vermelles. Molt ben lligat. No ho he fet expressament, però... Ha quedat molt bé. I per què el portes? És un llibre que tracta, efectivament, de finals. Finals a partir dels quals Albert Espinosa crea una nova història. Ell diu que sempre tracta amb finals, perquè doncs, parla sempre doncs, de malalties, de persones doncs, que acaben la seva vida en un hospital, normalment. Comença els capítols amb un cartell de pel·lícula i amb dues frases. Una frase d'un autor cèlebre i una frase d'una senyora que ell va conèixer i que la bateja com la dama de 94 anys. Pràcticament són millors les frases d'aquesta senyora que no pas les dels autors cèlebres. Però bé, us els recomano perquè fa reflexionar molt i a mi em va salvar bastant el confinament. Dispara, Albert, dispara. La meva recomanació. Quan has sentit Albert Espinosa has fet una rialleta trapella. És que no m'acaba d'agradar a mi. No? Doncs tu millora aquesta proposta i ensenya el teu. Estimats oients. Espera que tapes el títol. No es veu. Veuen l'atractiu que és el seu autor. Sobretot destaca per això Stephen Fry. Aviam si podem treure aquesta faixa. Va, vés explicant per la gent de la ràdio, que si no se'ns avorreixen. Aquí tenim un llibre que s'anomena Mites, de Stephen Fry, que encara no he tingut prou gust de llegir. Jo l'he llegit. Jo no, perquè me l'acabem de passar als Reis, per això el porto. Que però sí que en tinc molt bones referències i per això l'havia demanat a Reis. No. Jo l'he llegit, l'he regalat i és molt recomanable. Doncs, seguint els consells del Marc, així ho faré jo també. I ara ha tret com una segona part, que és Herois. Que si m'agrada aquest, doncs comprarem la segona part, també. Tens feina a llegir-te'l, eh? Sí, tones quantes pàgines. I jo no porto un altre llibre, perquè seria molt monòton, sinó que porto un podcast que es diu Ja som aquí, de RAC+1. És un podcast que has d'escoltar algun dia, Pau, perquè t'agradarà molt, jo crec que sí. Perquè jo sí que l'escolto. Sí, sí, sí. És un podcast de divulgació històrica que representa que són dos amics que descobreixen una màquina del temps i viatgen a episodis històrics rellevants de la història de Catalunya i els succeeixen coses un cop estan allà. No sé, van, per exemple, els fets de Prats de Molló i mil esdeveniments més, el Timbaler del Bruc, que coneixen, per exemple. El Timbaler del Bruc ens agradi molt. Exacte. I està molt bé perquè hi ha un punt d'humor, és com una radionovel·la, però en el fons estàs aprenent una mica d'història, que és el que també intentem fer des d'aquí. És diferent al Draghi, per això, Història de Catalunya. És força més avançat i força més radionovel·la, però també podríem recomanar el Draghi un altre dia. Em sembla bé. I així tanquem aquest segon episodi. Molt bé. No desitjarem bona setmana ni bons 15 dies a ningú. No. Pel que pugui passar, Albert. No ho torneu a fer, sisplau. Però sí que podem desitjar uns bons 15 dies llegint algun d'aquests llibres i escoltant algun episodi de Ja som aquí. Efectivament, doncs res, tanquem els ulls de Clio, no?